alegria, celebració i eufòria desfermada. Els carrers de Reus han estat l'escenari de tot plegat aquest dimarts, dia de la Constitució espanyola. El motiu, la derrota d'Espanya davant el Marroc, o la victòria del Marroc davant d'Espanya. La Roja ha quedat eliminada als penals del Mundial, però el camí continua pels marroquins, que ho celebren com si es tractés d'una victòria total, ja que és la primera vegada que arriben als quarts de final d'aquesta competició. La zona del Carrilet s'ha convertit en l'epicentre d'aquesta celebració a Reus. Els carrers adjacents d'aquest espai s'han convertit en un bullici de crits i festejos davant la mirada atònita dels veïns de la zona. Una celebració que també s'ha traslladat al centre de la ciutat, als Ravals i a la plaça del Prim.